Aquest divendres el president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha visitat la comarca d'Osona, on ha visitat diferents projectes i iniciatives d'impuls econòmic i social a la zona. Aragonès també s'ha reunit amb alguns alcaldes de la comarca i ha estat acompanyat per la delegada del govern a la Catalunya Central, Montse Barniol, així com també del president del Consell Comarcal, Joan Carles Rodríguez. La visita del president de Catalunya ha començat a primera hora del matí a l'Ajuntament de Gurb, on l'ha rebut el seu alcalde, Josep Casasses, i els regidors i treballadors de l'ens municipal. A la Casa Consistorial se li ha fet entrega d'un llibre amb la història del municipi i tot seguit el president ha firmat el llibre d'honor. La visita ha continuat traslladant-se als terrenys on està prevista la construcció d'una plataforma d'integració d'energies renovables i emmagatzematge que servirà per impulsar la recerca i la innovació en la transició energètica. Es tracta del projecte Plataforma Prima impulsat per l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya amb la col·laboració dels ajuntaments de Vic i Gurb, el Consell Comarcal d'Osona, així com també de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. En concret, la Plataforma Prima serà una instal·lació d'assaig i demostració en entorns reals i estarà integrada per diferents plantes pilot d'escala industrial on es podrà experimentar i validar projectes. Durant la visita, el president aragonès ha posat de relleu el repte que té el país amb la transició energètica per arribar als objectius marcats per l'Agenda 2030. La visita del cap del govern català ha seguit a l'empresa TESEM de Torelló i recents guanyadors del Premi Guillem Catà dels enginyers industrials de la Catalunya Central i a l'obrador de Sant Tomàs de Manlleu.